Apreciat Jordi, coma. Escolta'm bé. No sé com dir-t'ho encara. No sé ni com parlar-te. Perquè no et vull fer mal. Escolta'm bé. Perquè la veu no gosa. Però t'he de dir una cosa. Que no he dit mai. Bé, fins aquí. Bé. La nit Jordi t'hauria matat. Hi ha notícies per les quals una no està preparada, però mica en mica desperto i veig el que has fet i el que t'han fet. I el que ens has fet i el que ens han fet. I si anit volia escopir-te la cara, avui aquí vull escopir el món sencer, tu inclòs, perquè tu ets dins el món.